Hola a tots i a totes. Anem a continuar amb la cinquena lliçó 3.5 del mòdul 3, a la que parlarem d'altres helmints en productes carnis. Concretament, de les espècies dels gèneres Spirometra, Mesocestoides i Natostoma. La ingesta de granotes, serps, altres amfibis i rèptils, certes aus i ocasionalment porc, crus o insuficientment cruïts, poden ocasionar a l'ésser humà parasitacions extraintestinals per estadis larvaris d'helmints menys comuns, com ara els estodes del gènere Spirometra, els nematodes del gènere Natostoma i la parasitació intestinal per cestodes adults del gènere Mesocestoides. A la diapositiva podem veure la classificació sistemàtica del gènere Spirometra, com a cestodes pertanyents a l'ordre Diphyllobotrydea, abans Pseudophyllidea, i a la família Diphyllobotrydae. Cal destacar dues espècies dintre del gènere Spirometra. Són Spirometra erinacei europei i Spirometra mansonoides, productores de la parasitosi anomenada espargnosi. S'anomena espargnosi a la infecció humana produïda per les larves prerocercoides o espargans del gènere Spirometra. Les larves del gènere Spirometra del tipus prerocercoid són cucs plans de color blanquinós d'entre 2 mm i 12 cm de llargària i uns 2 mm d'amplada. Les larves presenten a les còlex els dos botris característics dels cestodes difilobotrídids. A la imatge del CDC de la diapositiva podem veure l'esquema del cicle de les espècies d'Spirometra. Aquest cicle biològic és del tipus trieteroxè aquàtic. L'hoste definitiu són certs carnívors que presenten l'adult a l'intestí i que eliminen ous que seran infestants per al primer hoste intermediari, que són invertebrats aquàtics com els copèpodes del gènere Cyclops, al qual s'hi desenvolupa la larva procercoid. Els segons hostes intermediaris són amfibis i rèptils que desenvolupen al seu organisme la larva plerocercoid o espargà, forma infestant per a l'hoste definitiu. En aquest cicle és freqüent la participació d'hostes paratènics, com ara certes aus i el porc. L'espècie humana es pot infestar al beure aigua contaminada amb ciclos amb la larva procercoid o al menjar granotes, certes aus i el porc amb la larva plerocercoid. En tot cas, l'hoste humà actuarà com a segon hoste intermediari per ingerir cíclops o bé com a hoste paratènic a l'ingerir carn. Sempre allotjarà la larva plerocercoid o espargà. La seva distribució, com podem veure al mapa mundi, és pràcticament cosmopolita. En funció de la ubicació de la larva a l'organisme humà, els símptomes poden ser becutanis, com nòduls subcutanis ambulatoris, oculars, com edema, pruïja o dolor, viscerals, com nòduls viscerals i fins i tot cerebral. El diagnòstic en humans es pot dur a terme mitjançant tècniques d'imatge, d'ultrasò, biòpsies, proves immunològics i també moleculars. Bé, canviem de paràsit i els nematodes del gènere Natostoma s'ubiquen sistemàticament a l'ordre Spirudida i a la família Natostomatidae, amb diverses espècies d'importància en parasitologia alimentària. L'ésser humà és l'hoste accidental de diverses espècies del gènere Natostoma, allotjant les formes larvàries del tercer estadi, la L3. Les larves L3 tenen una mida d'entre 2 i 16 mm de llargària i 1,2 mm d'amplada més o menys. A la part cefàlica tenen 4 files de ganxos, el nombre i característiques dels quals és d'utilitat per la identificació a nivell específic, així com ho són també les característiques de les espines que recrobeixen tot el seu cos. A la diapositiva podem veure a la imatge del CDC l'esquema del cicle biològic de les espècies del gènere Natostoma. Aquest cicle també és trieteroxè aquàtic. L'hoste definitiu són certs carnívors que presenten l'adult a l'estómac i que eliminen ous que seran infestants per al primer hoste intermediari, de nou invertebrats aquàtics com els copèpodes del gènere Cyclops, als quals s'hi desenvoluparà la larva L2.
Els segons hostes intermediaris són peixos d'aigua dolça fonamentalment, però també alguns d'aigua salada, on es desenvoluparà la larva L3. En aquest cicle també és freqüent la participació d'hostes paratènics, com ara certes aus. L'espècie humana es pot infestar, a més de, al veure aigua contaminada amb cíclops amb la larva L2, com veurem més exhaustivament al mòdul 5, o al menjar peix parasitat amb la L3, via que es veurà en el mòdul de productes piscícoles. Amb carn de granotes, altres potencials segons hostes intermediaris o certes aus que actuen com a hoste paratènic. Però, a més, les persones poden infestar-se específicament amb l'espècie Natostoma hispidum al menjar carn de porc, ja que en aquesta espècie el cicle és dieteroxè i sols hi ha l'hoste intermediari invertebrat. Infestant-se el porc en beure aigua amb aquest cíclops infestat amb l'L2 i, com a conseqüència de l'absència del segon hoste intermediari, la larva L2 farà una migració per la musculatura del porc i una vegada abasta l'estadi de larva 3, roman un temps a la musculatura abans d'arribar a l'estómac, ja quasi com a larva L5, el preadult. Mentre esta larva roman com a L3 a la musculatura del porc, serà infestant per a l'espècie humana, la qual hi actuarà com a hoste paratènic. Hi ha casos de natostomiasi a tots els continents. Els casos autòctons reportats d'Europa són de la ciutat de Granada, causats per Natostoma hispidum i, per tant, per la ingesta de carn de porc. Els símptomes immediats apareixen a les 24 i 48 hores. Poden aparèixer trastorns gastrointestinals a l'inici de la parasitació i, en funció de la ubicació de les larves, símptomes cutanis. Larva migra amb cutània amb edemes ambulatoris, oculars, viscerals, amb la invasió dels pulmons, l'oïda i els sistemes gastrointestinal i genitourinari, cerebral, etc. El diagnòstic a les persones parasitades sempre és d'importància l'anamnesi, és a dir, el recull de l'historial de viatges, dieta, símptomes, si té eosinofília... Bé, les larves, tant als aliments com als humans, s'han de diagnosticar atenent a la seva morfologia típica i a la seva mida. I per a finalitzar, veurem les espècies de cestó de ciclofiliris del gènere Mesocestoides lineatus i Mesocestoides variabilis. Els adults de Mesocestoides tenen una mida d'entre 30 i 80 centímetres i presenten un escòlex inerme, sense ganxos, i als anells o proglotis de l'estròbil és característica la presència d'un òrgan parauterí que hi conté els ous. Les larves Tetratyridium, infestants per a l'ésser humà, són larves planes semblants als pleurocercoids, encara que hi presenten un escòlex amb quatre ventoses i sense ganxos. La seva mesura oscil·la entre els 2 i els 70 mm en funció de l'espècie de Mesocestoides i de l'hoste al qual s'allotjarà. Les larves poden estar lliures en diverses cavitats corporals o bé encistades en diversos teixits de l'hoste intermediari. A la diapositiva, a la imatge del CDC, podem veure l'esquema del cicle biològic de les espècies del gènere Mesocestoides. El cicle biològic és també trieteroxè, però en aquest cas és terrestre. L'hoste definitiu són certs mamífers, fonamentalment carnívors, que presenten l'adult a l'intestí i que eliminen els ous que seran infestants per al primer hoste intermediari, probablement àcars oribàtids, als quals s'hi desenvoluparà la larva cisticercoid. Els segons hostes intermediaris són petits mamífers, rèptils i amfibis que allotgen la larva Tetratyridium. L'espècie humana s'infesta a l'ingerir la larva Tetratyridium present a la carn dels segons hostes intermediaris, actuant com a hoste definitiu. La distribució del gènere també és cosmopolita, amb Mesocestoides lineatus present als continents europeu, africà i asiàtic, i Mesocestoides variabilis al continent americà. En tot cas, els casos humans són esporàdics i els símptomes són lleus, amb trastorns intestinals inespecífics. El diagnòstic als productes carnis
És per la morfologia de la larva i a l'hoste humà, sovint per la identificació dels anells de l'estròbil expulsats via intestinal. Bé, per a finalitzar teniu a les 5 últimes diapositives unes referències bibliogràfiques i enllaços per a poder consultar i ampliar la informació sobre aquest tema. Gràcies per la vostra atenció.